un plaer tenir-te amb nosaltres per analitzar el talent digital, el talent en general, però sobretot és inevitable, penso jo, parlar de talent o de talent digital i no parlar d'economia, no? Hem de parlar d'economia. Per tant, veiem una diapositiva, si me la poden posar, una diapositiva en pantalla, sí? Des d'aquí no sé si la veus bé, Santiago. Si em vols aixecar tu mateix, jo t'acompanyo. Sí, jo crec que... Què ens pots dir? Possiblement, molts de vostès ja hauran vist aquest gràfic. És un gràfic que va sortir amb un informe que va fer l'OCDE l'any 2014. És molt curiós perquè entre l'any 2014 i el 2015 l'OCDE va fer 5 estudis de diferents coses que tenien com a escenari l'any 2060. Aquest és un estudi que parla de l'evolució del PIB i d'altres factors, aquest és del Producte Interior Brut, del PIB, d'un conjunt de 147 països agrupats en membres de l'OCDE, que és la línia blava, discontínua, no membres de l'OCDE, que és la línia vermella discontínua, i tot el món, que és integrat d'aquesta mostra de 147 països. A l'esquerra tenen vostès, per recordar, els que són membres de l'OCDE. Veuran que no hi és Brasil, per exemple. Brasil no hi és, però Brasil ja ha demanat l'entrada a l'OCDE. Bé, jo deia que aquest gràfic és un... Sí? El micro. Acostem una mica al micro. Sí? Millora? Vale. Jo deia que aquest gràfic és un bon exemple d'entrada, també serviria per sortir d'aquesta xerrada, perquè ens situa el que ha sigut el passat recent i projecta amb un model economètric, evidentment, el que serà la dècada del 2050-2060. Si després volen, entrem en detall d'aquell gràfic, però jo aquest gràfic volia ressaltar un parell de coses. Primera, fixin-se que la tendència dels 3 gràfics és decreixent. A partir del 2010-2020, el període de la dècada 2010-2020, s'entra en un cert estancament i després ve una davallada. Suau, en el cas de les economies membres de l'OCDE, brutal en el cas dels no membres de l'OCDE i davallada suau, però més acusada, en el cas del món en conjunt. És a dir, quin és el missatge? Que això, evidentment, ens porta per poder parlar de productivitat, eficiència, etc. És a dir, el missatge és que, evidentment, segons l'OCDE, segons els estudis, les estimacions de l'OCDE, el món no va a millor. Clar, vostès poden dir, bueno, però, a veure, un creixement del 1,5% tampoc està tan mal. No, el que passa és que, com ja saben vostès, no és el mateix un creixement de l'1,5% per Dinamarca que per Espanya. No és el mateix. Llavors, torno a dir com a idea general, idea genèrica, el món no va millor. Aquest estudi, el nom està aquí, jo els suggereixo que vagin a la web de l'OCDE i se'l mirin. És gratis, no s'ha de pagar. Només això. Perquè, Santiago, una pregunta. Ara parlaves de productivitat. Espanya aquí té un pes molt baix, a l'estat espanyol, no? La productivitat a Espanya és baixíssima, però, és a dir, la productivitat a Espanya està en una situació perversa. És a dir, Espanya, per incrementar la productivitat, el PIB pot créixer, però a l'atur s'ha d'incrementar. És a dir, és anticíclica, és a dir, porten camins diferenciats. Això per una banda. I en segon lloc, en els darrers 22 anys, la productivitat a Espanya ha baixat 1,2 punts. De fet, hi ha una dada que és increïble i que posa en situació del que és l'economia espanyola,
Clar, vostès ara estaran pensant, bueno, sí, però, per exemple, jo què sé, Guipúscoa no és el mateix que Jaén, no, evidentment, però ara de moment estem parlant a nivell de mitges. El període que va des de l'any 2001 a l'any 2007 està considerat l'època de l'Espanya va bien, vostès se'n recorden, no? Todo va bien. El què? Todo va bien. Exacte. La productivitat que Espanya tenia a l'any 2005, Suècia la va assolir a l'any 1973. Imagina't. És a dir, Espanya té un endarreriment brutal en qüestió de productivitat. Un paràmetre que avui és fonamental perquè productivitat, evidentment, està vinculat a competitivitat. Indubtablement, indubtablement. Volia anar una mica cap al mercat laboral. Aquí hi ha moltes empreses que pertanyen al món de la tecnologia, al món TIC. La dada és que el 78%, i això vol dir gairebé 8 de cada 10 empreses de tecnologia, tenen dificultats greus per trobar talent, per trobar professionals preparats. Llavors, quina perspectiva tenim respecte a això? Com ho relacionem amb la Unió Europea? Sí, és que això també està vinculat amb el tema de la productivitat. A veure, jo conec 4, 5, 7 alumnes meus de les darreres promocions. Jo soc professor d'estructura econòmica. No és per centrar, és a dir, han marxat a fora i no pensen tornar. Un està treballant en un banc a Anglaterra, l'altre està a Suècia, no pensen tornar. És a dir, quin és el problema? Una neboda meva va marxar. És a dir, quin és el problema? El problema és que, com la productivitat a Espanya és baixa, els salaris són baixos. També són baixos. Malgrat que la productivitat és una mica més alta que els salaris, però com la productivitat és baixa, els salaris són baixos. Llavors, què és el que passa? La promoció professional a Espanya és baixa. Llavors, què fan els joves? Marxen. Marxen. I tenim un dèficit, a més. Tenim un dèficit també de titulats. Sí. És a dir, quantes persones de les que marxen són titulats superiors, i més en aquest àmbit, no? I quantes són les que ens arriben? Aquí tenim un dèficit important, em sembla. Sí, més o menys, a nivell de mitges, el 70% de les persones que marxen a fora tenen un grau universitari, un grau doctorat, almenys un grau universitari, i només el 23% de les que arriben el tenen. Llavors aquí hi ha un desequilibri realment... Estem exportant talent? O estem regalant talent? Què podem fer per fidelitzar aquest talent? De fet, això està quantificat. Té marres la pregunta, eh? Sí, això està quantificat. Espanya cada any perd 150.000 milions d'euros de capital humà. 150.000 milions d'euros de talent en euros. Sí, això està quantificat. Perquè torno a dir, és a dir, si marxessin a fora per incrementar el seu coneixement, per desenvolupar-se i després tornessin, està bé perquè el seu actiu s'incrementaria, però és que la majoria no tornen. És que és aquest el punt, que no tornen, que els hi donen a fora, que aquí no els hi donem, no? Bueno, els hi donen un salari més elevat, els hi donen unes condicions laborals molt millor i una projecció professional molt més elevada. El que passa és que és complicat també aquí a casa nostra que els empresaris també tinguin aquesta facilitat o que tinguin, diguéssim, millors vies, millors alternatives per poder pagar millors salaris, per poder contractar més persones amb més estabilitat, amb més temps. I parlo des d'aquesta perspectiva de recursos humans, que és el meu terreny, em perdonareu, però quan parlem de talent és preocupant veure les diferències que hi ha entre Catalunya, i si vols ho comentem una mica, entre Catalunya o la globalitat de l'estat espanyol i la Unió Europea o el món. És a dir, és la mateixa dada per Catalunya que a nivell estatal o no, d'aquest dèficit de talent? Sí. A veure, un dels problemes que té Europa i que en la campanya de les eleccions europees no s'ha parlat en absolut, cap partit de cap país ha parlat d'això, és que no hi ha una Europa, sinó 3.
És a dir, hi ha una Europa d'alta productivitat, que la cobriria tots els països del nord, hi ha una Europa de productivitat baixa, que la coparien als països del sud. Estic parlant en termes mitjos. Això no vol dir que a Espanya, per exemple, no hi hagi empreses que tenen una productivitat molt elevada. I després la tercera Europa és els països de l'est, que tenen una productivitat baixíssima. Llavors, aquestes diferències, si això afegim, evidentment, que Europa no té una fiscalitat única, etc., és a dir, això fa que Europa tingui una sèrie de problemes respecte a altres països del món i dins d'Europa que hi hagi zones que tinguin una sèrie de problemes. Llavors, si tanquem més l'objectiu i arribem a Espanya, a analitzar el cas d'Espanya, Espanya té, és a dir, una diferència, hi ha unes diferències brutals en el cas d'Espanya. És a dir, segur que vostès el coneixen, molts de vostès el coneixen, a Àlava, al costat de Vitòria, hi ha un polígon industrial que es diu Jundiz, el polígon industrial de Jundiz. Bé, a mi m'ha convidat diverses vegades a donar una xerrada. Aquest polígon està al capdamunt d'Europa segur i molts països també del món a nivell de robòtica. És a dir, és un polígon industrial realment espectacular. A la província de Jaén hi ha una localitat que es diu Bailén. L'atur juvenil a Bailén és del 65%. És a dir, a Espanya hi ha unes diferències enormes. Però si tanquem encara més el zoom, a Catalunya, és a dir, més encara, a Catalunya, 6 comarques, a Catalunya, 6 comarques generen el 70% del PIB de Catalunya. Si tanquem encara més el zoom i punxem un compàs a la plaça de Catalunya i fem així 40 quilòmetres, és a dir, aquí està el mar, no? Sí? Més o menys, des de Blanes aproximadament fins a Vilanova, més o menys, 40 quilòmetres. Amb aquest semicercle tenim el 50% del PIB de Catalunya. És a dir... Està molt concentrat. Sí, exacte. Això té avantatges, de tota manera. Això té avantatges. Té avantatges perquè es generen sinergies. Però quines desavantatges té? Les avantatges que té és que aquesta concentració fa molt difícil que altres zones puguin desenvolupar-se i que, tornem al començament, i què implica això? Que, per exemple, una jove o un jove que han acabat una llicenciatura o un doctorat, marxin. Clar. Això passa una mica també a nivell, aquí a Barcelona, parlant una mica del món corporatiu, les empreses de tecnologia, saltant una mica ja cap al sector tecnològic, s'agrupen, tenen aquesta tendència a agrupar-se i en concret m'agradaria que també ens parlessis una mica de com és aquest hub tecnològic de Barcelona i quina relació té o quins avantatges i inconvenients jo veig més inconvenients que avantatges, però de cara a empreses mitjanes i petites, que al final hauran de, em perdó l'expressió, però s'hauran d'escornar, hauran de buscar la manera de generar un valor afegit diferencial o que hauran de... Clar, queden petites al voltant d'aquestes grans... d'aquest hub de tecnològiques tan grans. Sí, cuidado perquè jo crec que s'ha distorsionat una mica el tema. A veure, s'ha dit que un dels problemes que té l'economia espanyola, i la catalana, evidentment, és que té moltes pimes. I aquest és un problema molt gros. Bé, a Alemanya, el 98% de les empreses... 9-8, 9-8. 9-8, són pimes. El 98%. Quina és la diferència? La diferència és que la pime mitja alemana genera un valor afegit molt més elevat que la pime mitja espanyola. Llavors, el que sí que és un problema de l'economia espanyola és que a Alemanya, per exemple, hi ha diverses empreses molt grans i a Espanya hi ha molt poques empreses molt grans. Llavors, les empreses grans generen una sèrie d'economies externes que poden fer d'arrossegador de les pimes, cosa que a Espanya és molt més complicat. Llavors, la tendència actual, ja porta anys, és crear clústers
que generin sinergies entre empreses pimes i no tan pimes, i això crea un cercle virtuós. Aquí a Espanya, per exemple, tenim un clúster que funciona molt bé, que és el clúster a Guipúscoa, d'empreses ferroviàries, on està CAF i una altra sèrie d'empreses, a Besalçaín, i això és possible. És a dir, clústers d'aquest tipus jo crec que tindrien d'haver més. Tinc una dada que la voldria contrastar amb tu, anotada aquí. El sector digital de Barcelona va créixer un 12% fins a aconseguir 122.000 professionals l'any 2023. Llavors, confirmem aquest Barcelona com a hub TIC. Sí. L'economia del futur estarà més polaritzada? Per pura lògica, sí. És a dir, jo crec que això és positiu i jo crec que en principi ha d'anar més. El que passa és que s'ha de tenir una... És a dir, les empreses, l'administració a Catalunya ha de tenir una sèrie d'eines que no té. Per exemple, a Euskadi, les empreses... Per exemple, Euskadi jo crec que va tenir un govern fantàstic, que va ser el de l'Endacari Ardanza, que ell i els seus assessors van veure claríssim que el futur estava amb l'alta tecnologia i va apostar clarament per l'alta tecnologia i també per al Guggenheim, també per al Guggenheim. Innovació, tecnologia, estan molt, els empresaris bascos estan molt enfocats a la innovació. Sí, i a la vegada Euskadi té un model de financiació propi que això, evidentment, els dona una sèrie de pulmons que és un avantatge molt gran. Llavors, si Catalunya tingués aquestes eines, jo crec que podria anar molt més a dalt. I aquestes, molt més amunt, i aquestes dades que vostè ha donat, o que tu has donat, anirien molt més enllà. 12%, sí. Parlem de futur, Santiago? Parlem una mica de futur, perquè la tendència en els darrers anys és que els cicles em refereixo a les journeys, és a dir, des que un treballador entra a l'empresa fins que surt, fins que es desvincula de l'empresa, cada vegada són més curts. El món s'accelera, l'empresa s'ha d'adaptar, al final hem de treballar amb equips que han d'estar sempre en beta, sempre aprenent, sempre hem d'estar aprenent perquè, escolta, vindrà una onada de 2 metres on vindrà un tsunami i ens hem d'anar adaptant a aquest món tan accelerat. I jo recordo, jo fa bastants anys ja que vaig caminant per aquest món dels recursos humans i recordo que quan fèiem selecció de personal, i parlo de fa 20 anys o 25 anys, ens arribaven currículums que eren en paper i amb una foto grapada, una foto de fotomatón, aquelles tan horroroses, grapades, i veies una trajectòria professional, ha estat 3 anys aquí, 3 anys allà, 4 anys aquí, ui, inestable. Avui dia el que volem és que hagin estat 3 anys en un lloc i 4 anys en un altre i que hagin anat canviant. Es diu que aquesta generació que li diuen boomer és aquesta generació que igual ha estat 30 anys o 40 anys en una mateixa empresa, que va entrar en pantaló curt o amb trenetes a l'empresa i que s'hi jubila. Els X i els millennials, aquesta generació X, aquesta generació Y, ja diem, al llarg de la seva trajectòria professional hauran passat per 3, 4 o 7 empreses, i ara estem ja parlant que els Z i els alfa que venen darrere treballaran també per 7 empreses a la vegada. Vull dir, Déu-n'hi-do. Això planteja dificultats i reptes a nivell de gestió de persones i dels equips que teniu al voltant, que són, valgui la redundància, reptadors. Perquè, esclar, estem parlant de cultures corporatives diferents, estem treballant des de qualsevol lloc. Com serà, en la teva opinió, tu que has predit tantes coses que després han succeït, en 10-15 anys, què ens espera? Com veus el món del treball? Fills d'uns amics nostres que està treballant en una de les 10 principals empreses tecnològiques del món, perdoni que no els digui quina és, em comentava que ell, que porta 5 anys, pertany al grup més antic de l'empresa. És veterano, és el veterano, 5 anys veterano. I la publicació Business Insider va publicar un article farà 15 dies
que comentava que una persona que estava amb el departament, em sembla, de disseny, portava 3 anys, i ja era un veterano. I deia que, i atenció ara, deia que ja s'estava plantejant sortir, ja tenia fet una selecció, perquè havia arribat a un punt que ja no estava aprenent res. La gent quan deixa d'aprendre també es desmotiva, Ja no Sí, troben aquell sí. leitmotiv, no?, de dir... Perquè la gent jove, i perdona'm, però la gent més jove, aquestes generacions, els millennials més joves, els zetes, els que pugen ara, els alfa, que els tenim, els comencen ja a fer les primeres passes, volen aprendre, volen empreses amb cultura digital, no una cultura tradicional que no incorpori el digital, cultura digital, i home, que tinguin flexibilitat, que tinguin un bon salari però flexibilitat d'horaris, de treballar des de casa, de treballar des de l'AVE, des d'on sigui, i aprendre. Volen aprendre. Si no, es gasta la motivació, es desmotiven. Oi, Santiago? Sí, aquesta és la segona cosa. És a dir, com ho diria? El teletreball es va vendre, el treball online es va vendre com la solució, després es va dir que era un horror, però el treball online és una forma de treballar que jo crec que s'imposarà. Que s'imposarà, que s'està imposant, s'està imposant. Sí, el que passa és que, i això també va sortir un estudi fet als Estats Units, allà estudien de tot, i es va veure que els caps de les empreses de més edat, quan més gran era el cap de l'empresa, o el cap de la secció, o el cap del departament, més rebutjava el treball online. Més el rebutjava. Com més edat, més rebutja el teletreball. Perquè estem acostumats a tractar amb les persones, a tenir aquesta relació interpersonal, no? Però és veritat, avui, mira, aquest dematí jo també soc professora i tenia un grup d'alumnes i una noia em diu, escolta'm, jo quan fem reunions telemàtiques, que és per Zoom, per Teams, qualsevol d'aquestes plataformes, diu, jo saps què faig? Em poso un monyo així, de qualsevol manera, una samarreta, una cosa, perquè diu, clar, la gent des de casa vol estar còmoda i no vol veure gent que està tota trajeada i maqueada i ben d'allò, no? I m'ha cridat l'atenció, dic, ostres, potser les noves formes de treball incorporen també noves formes de comunicació, no? De comunicació verbal i no verbal, de què estem transmetent, com s'associa els de la nostra generació i també els més veterans, associem aquesta, la presencialitat, el que projectem amb la nostra imatge, ho associem a la professionalitat. I els joves avui dia tenen una altra cultura completament diferent, que van en zapatilles, amb bambes a treballar, no? I el teletreball incorpora també nous usos, nous costums. El que sí que haurem de tenir molt clar és aprendre a comunicar a través de la pantalla, que això està costant molt. S'imposarà el teletreball, però hem d'aprendre aquesta soft skill, que és la comunicació. I comunicar va molt d'escoltar, oi que sí? Sí, jo recordo, clar, quan en l'època del confinament, clar, a veure, fer reunions, perquè has parlat d'un tema molt concret que és fer reunions, no? Sota el meu punt de vista, una reunió online de més de 10 persones, si és una reunió per aportar, és complicat. Clar, jo feia classe, per exemple, a 45 persones. Estic parlant de l'època del confinament. Online, estem dient? Sí, online, sí. 45 persones. Ja d'entrada, moltes noies tenien la càmera apagada. Moltes noies tenien la càmera apagada. Clar, evidentment jo vaig dir que això ni hablar, no? És a dir, la càmera tenia d'estar oberta, no? Per què? Per l'aspecte. Possiblement perquè portaven el monyo aquest que tu deies. Clar, això del monyo segur que és una noia jove, no? Sí, bastant jove. Bastant jove, a quina edat? Així com jo, jove. Bueno, sí, llavors... Més jove. Més jove. Encara més. Clar, llavors, no és el mateix un grup que estigui coordinat que un grup que estigui tancat.
Però ja veuràs on vull anar a parar, no? Perquè això és l'anècdota, al final és l'anècdota que dius avui mateix i ho he connectat quan t'escoltava, no? Però, fixa't, has dit una cosa molt interessant fa 2 minuts i és els CAPs volen presencialitat. Jo penso que els joves volen una combinació i que, sobretot, aquest teletreball és molt còmode i poden estar, com hem dit, no? Con el moño o còmodes treballant des de casa. Però, clar, aquí hi ha una... Vull saltar un tema que a mi em preocupa personalment i que crec que és una preocupació també social i que és una preocupació dins del món del treball, que és l'edadisme, Santiago. ¿La qué, perdón? Edadismo. Ahora Ya. lo tengo que decir en castellano. Oi que sí? És molt delicat, perquè l'edadisme, quan diem que una persona és sènior, quants anys té una persona que és sènior? 40? Ja estamos. Llavors ja som supersèniors, ja a partir de 40, no? Llavors, com podem fer, no? Sí, però... Perquè confiem també en persones que passen dels 40 o dels 45 anys, que hi ha una angoixa bastant important en aquest grup. Sí, el que passa és que s'ha de conèixer, perquè clar, el refrán aquell que diu que de aquellos polvos son estos lodos, és que és cert. És a dir, el tema de l'edadisme s'ha de conèixer com va començar. El tema de l'edadisme va començar de veritat als anys 90, quan les empreses volien treure's de sobre gent gran perquè era molt més cara que gent jove. Jo els recordo que Telefònica va fer una jubilació als 42 anys. 42 anys. I a partir d'aquí va néixer la llei telefònica, és a dir, a partir del qual les empreses que feien això tenien de... Bueno, etcètera, no? Això ha anat... Ara ja no és així, però això ha anat evolucionant de forma tal que encara es considera que una persona gran té menys capacitat de posar-se al dia, de coneixement, de capacitat de sacrifici, etcètera, que una jove, el qual és absolutament fals. Avui dia és totalment fals. De fet, hi ha empreses que estan contractant gent gran perquè tenen una cosa que es diu experiència. És a dir, jo crec que l'edadisme que tenim encara és una evolució d'una història que va néixer per estalviar costos i que encara continua. I que encara dura. De tota manera, hi ha una associació, jo crec que espontània, entre innovació, modernitat, tecnologia jove. Jo conec el cas d'un responsable d'informàtica en una multinacional que no havia estudiat informàtica. El que passa és que era la persona més jove i tenia 20 anys en aquell moment. Era la persona més jove. Va arribar el primer ordinador, estem parlant dels anys 80, va arribar el primer ordinador i van dir a veure, tu que ets el jove, pam. I hi ha aquesta associació i la venim fent des de fa molts anys. Des de la gestió de talent, el que acostumem a fer o el que recomanem és que els equips siguin mixtes, perquè a més, no és pas veritat que deixem d'aprendre quan som grans. De fet, les neurones van morint unes quantes, però també van naixent-ne d'altres, no? I és una qüestió de treballar també a les connexions neuronals, és un entrenament, això. Per tant, l'aprenentatge és sempre, no? Perdona, digue'm. Sí, i a més passa una altra cosa. En l'exemple que has posat, aquella persona que als anys 80 tenia 20 anys i li van donar l'ordinador, aquesta persona ara té 60. Exacte, s'està jubilant. I aquesta persona ha après. I aquesta persona avui dia pot ser un megacrac en el món de la informàtica, per exemple. Sense tenir la carrera, Perdó, Sí, no, sense tenir la carrera, sí, sense tenir la carrera. Perquè ha après amb l'experiència i s'ha sabut envoltar de molts d'aquests patrocinadors que hem vist aquí, no? També. Abans això era normal, és a dir, l'aprenentatge era per la pràctica. Després vam passar a la titulitis, recordes? Vam passar tota aquella etapa, sobretot a partir dels 90, de la titulitis. Però la qüestió és que si tu tens una visió global, el teu mapa de talent, que ha de ser talent digital, tant si és jove com si no ho és,
Nosaltres el que recomanem a les empreses és que facin mentoring invers, és a dir, que formin equips mixtes. S'ha de saber fer també, perquè les persones de més veteranes, de més edat, han d'abraçar també aquesta tecnologia, la nova manera de treballar, el no prendre notes en una reunió a mà, sinó ja ser capaç d'anar volcant en una plataforma o en una aplicació de treball compartit, digital, anar ficant allà ja tota la informació. I això, jo penso que, per una banda, no puc estar més d'acord amb que l'experiència és un grau, això ho hem dit sempre, i és així, i per tant, tot allò que és els trics, el com li parles a un client, el com li parles a un proveïdor, el com coneixes determinades maneres de fer que potser recient llicenciat no l'has experimentat i no les has pogut aprendre, per dir-ho d'alguna manera, doncs te les dona l'experiència. Des d'aquest punt de vista, el més veterà nodreix en el més jove. I el més jove, que és aquest perfil més de la immediatesa, de tot més superficial i més ràpid, aparentment, que hi ha casos també, doncs pot acompanyar en aquesta digitalització de la persona més veterana. Per tant, això en diem el mentoring invers, el reverse mentoring en anglès, segurament n'haureu sentit a parlar. És una molt bona idea combinar, fer parelles de persones més veteranes i de persones més joves que els mentoritzin en tema digital, simplement. Hi ha un altre... Vols afegir alguna cosa amb aquest apunt? Estic absolutament d'acord. Que és una bona opció? N'hi ha moltes més, però ens allargaríem. S'està fent, això, s'està fent. Sí, clar. Això s'està fent, això està a l'ordre del dia. Hi ha un tema... Surto de l'edadisme. Hi ha altres temes que, des d'un punt de vista social, en el món laboral, són preocupants. I aquí estic veient... Tinc la llum aquí de cara als ulls i no veig massa bé aquí baix al patio de butaques, però en general, la qüestió de gènere té un impacte bastant important en tot el que són les disciplines STEM. Llavors, com veus l'evolució d'això? Ara ja és veritat que hi ha una sèrie de... La llei ajuda també a que es redueixi aquesta bretxa, aquesta escletxa que hi ha entre gèneres, però jo penso que no hi ha prou referents, cada vegada n'hi ha més, cada vegada més, però penses que hi ha prou referents de dones en les STEM que inspirin a les persones més joves, a les nenes que estan començant a estudiar i a interessar-se per una disciplina o per una altra? Jo el que puc dir, evidentment no estem parlant del mateix, però el que puc dir és que en els darrers 10 anys a cada classe els 3 millors alumnes han sigut noies. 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 És a dir, en els darrers 10 anys. És possible que un any, en lloc de 3 siguin 4 o siguin 2, però això per una banda. En segon lloc, Espanya té un dèficit molt important de dones directives. Històric, i malgrat que s'han fet esforços, hi ha un pes. Hem avançat molt per això. Sí, però estem molt baixos. És a dir, estem realment molt baixos. Sobretot en comparació amb altres països. Jo recordo, per exemple, que jo he treballat, vaig estar treballant molts anys a siderúrgia i recordo que van comprar una instal·lació a una empresa noruega i qui va venir de Noruega a supervisar la instal·lació amb una siderúrgia d'aquella instal·lació era una enginyera noruega. Això era absolutament inimaginable. Molt anecdòtic. Inimaginable. Llavors, jo, clar, això ja... Tindria de parlar amb un sociòleg o amb un psicòleg per explicar-ho, però la dona a Espanya, a nivell professional, jo crec que per una sèrie de raons no està aprofitada. No està aprofitada. El seu talent no està aprofitat. Jo no sé si és un tema que són mediterranis o és un tema cultural. És cultural, Santiago, clar. No ho sé, no entro, Jo penso que sí. Però jo continuo amb la meva experiència
jo vaig crear en el món de la siderúrgia un equip comercial, món de la siderúrgia, un equip comercial que operava a tot el Llevant i Balears, format aquest equip per 4 dones. Món de la siderúrgia, increïble com funcionaven. És a dir, jo crec que hi ha alguna cosa, no sé què, que fa que a la dona no se li valori. Torno a dir que no sé què és, o sigui, perquè... És un conjunt de coses, però ens allargaríem molt, però en qualsevol cas és cultural, perquè estem aprenent patrons constantment que anem repetint. Llavors, una de les maneres més eficaces de que això canviï, estan les lleis per un costat, això podem discutir largo i tendido sobre això, avantatges i inconvenients, però l'altre és que hi hagi referents, que es visibilitzi moltíssim. Llavors hem de fer un esforç per fer possible aquesta visibilització. Llavors hi ha premis Dona TIC, hi ha premis... Tot en l'àmbit de la tecnologia hi ha premis que són Dona Món Tecnologia. Per tant, aquesta és una manera de visibilitzar que està bé. Escolta'm, Santiago, acabem amb una predicció així de futur o què? Traiem la bola de vidre? Jo et faig una pregunta, jo te la llanço, llanço la pregunta. Tecnologia, intel·ligència artificial, sí? Tot el que hem parlat de la gent jove, de les generacions més veteranes, de l'edadisme, del gènere, tot això que hem parlat, de la productivitat, afegit a la tecnologia, que és una disrupció increïble, com està canviant la pròpia tecnologia i com ens està canviant el món i la manera de veure el món i de relacionar-nos a les persones. De què treballaran aquesta gent jove? De què treballaran? Quines seran les professions? Ara si els hem de dir que han d'estudiar, que han de fer, a part d'informàtica, òbviament. És que no ho sé. És a dir, jo només... Jo que volia acabar amb una predicció, allò, ja sabem. Sí, no. Jo només puc donar una dada. Jeremy Rifkin va publicar un estudi l'any 2010 o 11, ara no recordo, o 10 o 11, en el que deia que si la tecnologia continuava evolucionant de la mateixa manera que havia evolucionat en els darrers 15 anys, en algun moment del segle XXI, només caldria el 5% de la població mundial, 5%, per generar el 100% del producte interior brut. Imagina't. Això significa que si això passés avui, 400 milions de persones podrien generar el 100% del producte interior brut del món. Això què significa? Això significa, torno a dir que si això passés avui, 7.600 milions de persones no tindrien res a fer. Diuen que pensar. Diuen que pensar. Pensar en noves idees, explotar la creativitat. Veurem, veurem. Jo, per acabar, ara estava citant una frase, jo us en citaré una altra, que és de Michael Hammer, i diu: les organitzacions veritablement exitoses no són aquelles capaces de predir el futur, sinó aquelles que tenen equips capaços d'adaptar-se a futurs que no poden ser previstos. Així que hem de treballar el talent, fer evolucionar aquest talent. Santiago, moltíssimes gràcies. Ens has il·luminat aquest vespre sota la pluja, que no pot ser més romàntic, Un aplaudiment, sisplau. Gràcies, gràcies. Pel senyor Niño Becerra.